el de Panamà estava a la selva del Darién, un lloc de trànsit de narcotraficants. Estaven protegits per l'exèrcit amb gent armada allà. Sí, militaritzat. I per postres va venir el president de Panamà, que fins i tot va portar un vaixell de guerra allà. El teníem anclat a davant del lloc que passava l'eclipsi. El de Líbia, en Gaddafi, que encara estava ben viu, com que és una cosa mundial i van els millors científics del món, ens va preparar les 1001 nit en tendes de campanya per dinars i sopars, amb llums, amb tot allò, era brutal al mig del desert. I el dormir, doncs, dintre de sacs de dormir, cada 3, això va ser diferent, però Déu-n'hi-do el bé que ens en vàrem sortir. Els que no sabem fotografiar, tipus jo, que aleshores el que has de fer, ni que duri 2-3 minuts, és gaudir, no mirar la màquina perquè t'ha passat l'eclipsi, el cop d'efecte t'ha passat. Mireu que al final sempre plorem, sempre. I clar, és una il·lusió brutal. És que dels espectacles de la natura, més, que jo valgui la redundància, més espectaculars, jo considero, el primer, un eclipsi total de sol. Quan hi ha l'eclipsi de sol, com si, sobretot si està alt sobre l'horitzó, esclar, queda tot fos de cop, oi? Però és que com si apaguessin el llum. I després, com si s'encenguessin, i hi ha un silenci, mentre dura l'eclipsi, un silenci sepulcral. Ara, quan s'ha acabat, I un dels eclipsis frustrats que vam tenir va ser a les Illes Faroe, també, que també va estar núvol. Però, bueno, però tot i així, esclar, es fa fosc, encara que estigui núvol, es fa fosc. És una cosa molt curiosa, a part d'interessant, és una cosa curiosa, i que naturalment el més probable és que a la gent normalment no en torni a veure mai més cap. Va ser molt maco, preciós. Sí, en el riu Obi. Allà. Que ens vam banyar en el riu i tot. Banyar-se en un riu... Mira, ja em posa de pell de gallina. Banyar-se en un riu a Sibèria. Llavors vam fer també una mica de creuer pel llac Baikal. Sí. I el tren, vam fer el Transsiberià, també, el Transsiberià. Clar, és que fem turisme. Que és una cosa addictiva, no? Sí, en general sí. En general sí. Sí. Jo ja, fins que em mori o pugui, quan hi hagi, m'apunto. El que m'empipa molt és que em diguin vist un, tots no. Tots són diferents, l'entorn, la duració, els graus, l'hora, la muntanya, el mar, és que no tenen res a veure.